Les coses s'estan complicant en molts aspectes a França. El país que tant estimo està sotmès dins una greu crisi, però el meu cap està a una altra banda. Avui he anat al mercat a comprar unes quantes pomes i quan me n'anava m'he topat amb un soldat que m'ha faltat el respecte i m'ha renyat. Però per sort un jove m'ha defensat, m'ha mirat als ulls i m'ha somrigut. No crec que pugui escriure molt, la gent comença a estar molt descontenta i crec que l'ambient estirà poc tranquil. La primera setmana, després de l'incident amb el soldat, coincidia moltes vegades amb en Joel, al mercat. Jo notava que ell em mirava, però sabia que no podia fixar en ell, perquè ell era de les classes més altes. Durant un temps, encara que fos impossible tenir alguna amb ell, seguíem amb el joc de les mirades. Cada dia em feia més ganes topar-me amb ell al mercat. Al cap d'uns dies, ell es va acostar a mi i per primer pic em va saludar. Des d'aquell moment ens hem fet inseparables. Cada dia ens veig, però ho hem de fer d'amagats, ja que som de diferents classes socials i no està ben vist. Les coses s'estan complicant. No hi ha dret. Què és això de que no poden votar? I a més, nosaltres duim pagant imposts tota la vida, i ara que els toca pagar els privilegiats, ells no volen. Indignant. A més, els preus han pujat, i bastant. Quina injustícia. A part, fa 2 setmanes que no em veig amb el Joel. Ara tot és molt més complicat, ja que les nostres famílies estan enfrontades. Però, a part de les circumstàncies, el vull seguir veient. Estic enamorada. Fa 4 dies que el poble s'ha rebel·lat. Lluís VI va dur a terme unes mesures que varen provocar que sortíssim al carrer per rebel·lar-nos. I ahir va ser el punt culminant, perquè vàrem assaltar la fortalesa de la Bastilla. Aquesta fortalesa és un símbol de l'absolutisme monàrquic. Això que no volen ja, n'estem cansats. Però a més, dins de la Bastilla, Lluís VI té canons que apunten cap al nostre barri. A mesura que passa el temps, tot el poble s'està separant en 3 grups. Per una part, hi ha els reialistes, que volen que torni l'antic sistema de govern. L'altre grup són els girondins, que volen pactar amb el rei i amb els de les classes més altes i deixar-nos de banda. A més, la burgesia conservadora són partidaris del sufragi sensatori, que només podran votar alguns dels homes. I el grup, on hi soc jo i la meva família, els jacobins, consideren que la revolució serà la millor manera per beneficiar les de les classes més baixes. També són partidaris del sufragi universal masculí. Dia 4, l'Assemblea Nacional Constituent per acabar l'antic règim va abolir el feudalisme. Ja n'era hora. Atenció, ciutadans! Hem abolit el feudalisme. I avui s'ha promulgat la Declaració dels Drets de l'Home i del Ciutadà, perquè així ens reconeixin d'una vegada per tot les nostres llibertats individuals i, sobretot, la igualtat davant les lleis i els imposts. Aquests darrers anys hi ha hagut molts de canvis. El primer va ser el 1791, que es va crear la Constitució. Més tard, l'Assemblea Legislativa va crear noves lleis, en les quals s'acabava la tortura i els nobles eren obligats a pagar imposts. A més, també han creat la Guàrdia Nacional, per actuar contra els defensors de l'absolutisme. Ja era hora de que algú els defensés. Amb el Joel res és igual, perquè ell no vol acceptar el mal que ens han fet els realistes. A pesar d'això, crec que és l'amor de la meva vida. Han executat el nostre estimat Robespierre. Les seves causes han estat perquè trobaven que la revolució s'havia radicalitzat. Però no és això. És que ja que ens rebel·lam contra tot allò que no hi hauria de ser. Pareix que mai arribarà la tranquil·litat. Ens han derogat la Constitució del 1793 i l'han substituïda per una altra, anul·lant les nostres lleis, les lleis jacobines. Napoleó Bonaparte ha fet un cop d'estat. Diu que vol consolidar el moviment revolucionari amb el seu sentit moderat. Napoleó Bonaparte! I això és un cop d'estat! Pum, pum, pum! I en Joel i jo hem decidit que ara que pareix que tot estarà més tranquil, deixarem de lluitar per separar-nos i ens unirem amb algo que els dos volem i tenim en comú, l'amor. Que ara sé que estic cada detall que li fa sa qui és.